Televisió Sant Cugat, amb el patrocini de Ferrer, Catalana Occident, HP, Moventis, TV Kids i Z Sant Cugat us ofereixen la programació especial de la Festa Major de Sant Cugat. I la plaça del Coll acull un any més aquestes havaneres juntament amb el Ron Cremat i, com podeu veure, és un èxit de participació perquè molts veïns i veïnes s'han acostat en aquesta plaça santcugatenca per poder gaudir d'una tarda d'allò més agradable escoltant, com dèiem, havaneres i també beure una mica de Ron Cremat. Sentireu com xiula el vent, quan surt una dic la peça calada i el palangre per llevar. I més tard quan surti el sol, prova que s'enfilaré per anar a vendre sa panera de llagosta i de roger. Bufa, bufa, mestral, bufa, bufa, xaloc, bufa, bufa, gregal, bufa, bufa, ben fort que no tinc vent a la vela i voldria arribar a port. Gronxa la barca del ponent del ponent, sentireu com xiula el vent, xiula el vent, xiula el vent. Que ses ovelles menaven cada jorn de sol a sol i en sa flauta acompanyant eixa tonada cantava. Eixa tonada cantava. Com serà el mar, serà blau i gran com diuen. Serà veritat que de nit és com la plata. Tothom que el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada, l'has vist al mar. Tota la vida he viscut aquí del pla a la muntanya i fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sent que hi ha un Mediterrani que tenen sis de donzella. Sent que hi ha barcos de vela, sé que hi ha mare calella, on les ones van i venen el compàs de l'havanera. Ara una clàssica. I estem amb el Josep, que és el responsable de fer aquest ron cremat. Això és el ron cremat, oi que sí, Josep? Això és el rom. El cremat encara no està. El cremarem en breu, oi que sí? Li farem foc dintre d'una estona. Expliqui'm d'on ve aquesta tradició d'havaneres i ron cremat. Mira, era quan sortien antigament els mariners, i sortien a la mar, doncs allò, per sortir a la mar, era com una tradició de fer una mica de beguda d'algú i es posaven en el bar, per exemple, demà que farem això, que farem allò, i feien un cremat. I es feien la gran cantadeta i tot això. I quan tornaven a la mateixa. Per bé que ho hem fet i tornàvem a tindre el cremadet. Exacte. I és com una tradició, no sé, com ara aquí agafar una ampolla de cava i celebrar el bé que hem arribat, no? Exacte. Una cosa així. Què porta? Perquè estic veient, lògicament, ron, porta llimona, veig canyella també, no? La canyella, la llimona i els grans de cafè, Sí. perquè tot això li dona un sabor.
I aquella gent doncs, ho feien això. Llavors això crema com mitja horeta. El cremat el feu aquí a sobre, no? Sí, no, el cremat és... Espera't, ara te l'ensenyo. Anem a comprovar aquest cremat, ja que estem parlant de ron cremat. Aquest és el cremador. Ah, mira. És dir, se li ha de fer foc això que s'encengui, perquè vagi perdent l'alcohol. Ah. I llavors tenim aquesta petita història, Sí. que aquest és el que mana. Aquest és el que Això, agafes una miqueta, el poses aquí que cremi, quan està bé el poses aquí i tal com li va entrant es va encenent i va encenent tot el foc de tot al voltant. I quan acabi les habaneres servireu aquest ron cremat? Això ara serà, ells aquests estan en una hora. Nosaltres mitja hora abans que aquests pleguin ja l'encenem. I llavors entra un altre grup. Llavors quan acaba l'altre grup, si ha sobrat alguna cosa, pues, el refem una miqueta més i tornem a acabar-ho. I així ens passa la cosa i la gent ve pel cremat aquest perquè li fa molta gràcia. Està molt bo, una vegada estigui fet, ja ho veuràs tu. Passes per aquí una altra vegada i veuràs... I puc tastar-lo, no? Sí, aquí, home, no es fa pagar, tu. Vull dir que és gratis. És gratuït. Doncs moltíssimes gràcies. Us deixem acabar de fer aquest ron cremat. No, ara en tenim per rato. Ara el que estem fent és mullar que hi ha un esquitx i no fotem una fogatada per aquí. Exacte, això és important, precaució. És molt important la precaució. A més que nosaltres estem aquí i ens podem cremar nosaltres. Per això tenim l'ampolla allà de l'aigua. Preparada, no? Preparada per si ens hem de mullar els peus. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Si vols venir, anirem a collir maduixes entre dues fulles. Jo et miraré les cuixes. Nena, si vols venir, anirem a collir cigrons. Dubi-dubi-da, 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 dubi-dubi-da. Avi, li agrada? I ella sempre a mi? Què? La sardina em demanava. Jo, com ja sabeu vosaltres, soc un gran pescador. Li donava una sardina, grossa com un marador. Sí. La noia tota cofoia, perquè jo pis li donava. M'ha repetia sovint que ell a mi no m'estimava. Doncs ara digueu vosaltres, i quin cas més animal? Mentre ella s'engreixava, vaig quedar-se com un clau. Si pes té molt mala espina, no vulgueu, noies, d'aquest peix menjar, perquè la panxona s'us podria entrar, sí. Aquest peix té molt mala espina, no vulgueu, noies, d'aquest peix menjar, perquè la panxona s'us podria entrar, sí. Li creix, com que la nena soltera. Això m'ho va estranyar, més que un camerret. I en tot això sigui, doncs el cas de la veïna, que aquí se solia, s'us podria entrar, sí. Un altre.